Josep Maria Pedrosa, director de l'Institut Català de la Salut ahir a Olot, va confirmar públicament que la Generalitat destinarà cap a 7 milions d'euros a l'equipament del nou hospital que estarà obert a mitjans de l'any 2014. Després, quan la Generalitat aprovi els pressupostos al desembre, caldrà uns 5 mesos pel període de licitació, col·locació de l'equip i el trasllat. Un dels nous serveis de l'hospital serà el TAC, i també s'incorporaran al servei per alguns tractaments oncològics que evitaran que els malalts de càncer es traslladin fins a Girona, i també entrarà en funcionament poc després de l'obertura al servei de diàlisi. Els costos han estat 43 milions d'euros en obres i 9,6 milions en equipaments, dels quals 1,6 milions ja s'han invertit aquest 2013. També s'utilitzarà part del material de l'actual hospital que estalviarà el nou 3 milions d'euros.